passa? Molt bé, està fent de la pista. Passa ràpida. I sense cap error. A veure, la roda de... Fantàstic primer tram. Anem al segon tram, molt bé. Sort una mica el giro, però recupera correctament. Va molt ràpid aquest gos. Demasiado. És un equip que té possibilitats. Es va molt espectacular. Queden dos salts. Últim castell. Molt